Bueno, bona tarda a tothom. Es sent? Sí? Bona tarda, benvinguts a tothom a aquesta assemblea oberta de la campanya Sense Por. Ens acompanya el Toni, regidor de Torredembarra i investigat per l'Audiència Nacional, després ens ho explicarà. L'Arantxa Ros, coordinadora de l'ANC d'aquí Reus. Laura Rafeques, membre del secretariat nacional de la CUP. I falta el Ferran Civit, diputat de Junts pel Sí al Parlament per Tarragona, que bueno, tenia una comissió al Parlament, quan arribi s'incorporarà amb nosaltres. Bé, per fer una mica de mirada enrere i veure per entendre el perquè d'aquesta campanya, com totes sabeu, estem en un context de confrontació amb l'Estat i aquesta confrontació, en una de les seves expressions, és la part judicial, no? I on cada cop, bueno, ara començaran, ja han començat, i creiem, malauradament, que anirà més, està havent una judicialització i una persecució judicial cap a les persones, cap als partits, que des de Catalunya estem començant a donar suport a la moció a la declaració del 9N del Parlament de Catalunya. Aquí al Camp de Tarragona tenim el cas de Torredembarra, els Guiamets i la Vilella Alta i Montblanc. Bueno, els objectius d'aquesta assemblea oberta era, en primer lloc, que la ciutadania sigui conscient d'aquesta ofensiva de l'Estat i que també siguem conscients de que en aquesta confrontació, en aquest paper que està fent l'Estat espanyol, perilla el procés independentista, que ja ha costat prou que comencés a engegar, doncs ara el procés començarà a perillar. Per tant, el paper de la ciutadania creiem que és important en dos aspectes. En un primer aspecte, és donar suport als càrrecs electes, al nostre regidor, regidores, diputats, diputades, donar-li el suport que necessitin, però també un paper important i que no hem d'oblidar és el d'exigir. Els hem d'exigir que obeeixin el mandat del poble i que, per tant, no s'arronsin davant d'aquests atacs de l'Estat espanyol. Com es pot materialitzar aquest suport? Doncs, com sempre, la CUP hem cregut a partir de la mobilització. Si pel Parlament, per molt que faci, si la gent al carrer no respon, complicat tirar endavant. I no res.